Let's go. Benvinguts al Persones F, el programa sobre l'economia del futur. L'economia feta per les persones felices que fan, que formen, que fomenten, que fins i tot filosofen. Aquesta economia del factor F que ja és aquí i que avui us apropem parlant, per exemple, de Hoco, una empresa esportiva de venda online. També parlarem de la joiera artesana Núria Calçapeu, la nostra protagonista del reportatge Radar d'avui, i la proposta del dia avui sobre creativitat amb el nostre company Eloi Aymeric. A més, us mantindrem ben informats de l'actualitat més innovadora i creativa a partir de les nostres microcàpsules. Tot això al Persones F. Comencem! Doncs ens trobem amb en Joaquín León, el fundador de Hoco, una empresa, com dèiem, esportiva de venda online que d'alguna manera revoluciona el món del tèxtil, el món del tèxtil i la innovació. Joaquín, bona nit, benvingut. Hola, buenas noches. Hoco, ¿qué es exactament? ¿Qué es el que proporciona? A ver, Hoco es una palabra japonesa que quiere decir camino. Y detrás de Hoco lo que hay es un nuevo concepto de ropa deportiva. Nosotros hemos empezado a fabricar ropa partiendo de una materia prima que no es muy común, que es la microfibra de polipropileno. Us heu especialitzat en la microfibra? Sí. La materia base de nuestras prendas es la microfibra, porque es un material que tiene unas características muy especiales para el uso en deporte. Tiene una conductividad térmica baja, es muy ligera. Transpirable. Sí, transpira y además no provoca olores, que es algo muy común en la ropa deportiva. ¿Vale? Entonces, basándonos en esas características, lo que hemos hecho es utilizar un sistema de producción bastante innovador, ¿vale? Que no necesita ni de corte, ni prácticamente de tintura, casi todos los procesos habituales en este tipo de prendas. I tot això ho podeu vendre amb un preu força raonable, oi? Sí. Com s'aconsegueix això, Joaquín? La idea es esa, es fabricar aquí, fabricar en Mataró y vender a un precio razonable, porque la mayoría de las empresas lo que hacen es fabricar en China, buscar mano de obra barata, mano de obra y costes en general baratos para poder ser competitivos. Nosotros lo que hemos hecho es fabricar aquí y cambiar, o sea, quitar ciertas partes del proceso de venta. Hemos eliminado todos los intermediarios. Entonces lo que hacemos es fabricamos aquí y vendemos directamente al consumidor final. Val, perfecte, sí, perquè molta gent es deu preguntar com es pot abaratir fabricant aquí, no? Perquè el més fàcil és això, anar a la Xina, anar a l'Índia. Sí. En canvi, fent-ho des d'aquí també hi ha maneres, no? Sí, se puede fabricar aquí y además con una materia prima que es quizás la más cara del mercado. O sea, que no utilizamos una materia prima barata, sino que la que utilizamos es cara. Lo que hacemos es eso, minimizar los procesos, utilizar cualquier procedimiento que nos permita abaratar costes, ¿vale? Añadiendo tecnología, añadiendo creatividad, innovación, añadiendo una serie de conceptos al proceso de fabricación para hacerlo barato. Y luego, una vez que lo tenemos, lo que hacemos es distribuirlo directamente al consumidor. Teniu la sensació que heu revolucionat una mica el món del tèxtil, que formeu part d'aquesta nova fornada del que es fa amb el tèxtil avui en dia? Sí, seguro, porque lo que hemos utilizado son unas máquinas que ya estaban aquí y que producían, pero producían unas prendas con poco valor añadido, un poco valor añadido, y lo que hemos hecho es cambiar ese sistema de producción. O sea, en lugar de fabricar prendas con poco valor añadido, lo que hacemos es fabricamos prendas con mucho valor añadido. Perfecte. Entonces, quitamos los intermediarios y de
ese incremento de coste que aportan los intermediarios, quien se beneficia es nosotros como fabricantes y el cliente como consumidor. L'esperit esportiu el teniu i el sabeu transmetre als vostres clients? Sí, sí. O sea, nosotros no podríamos fabricar este tipo de prendas si no fuera porque somos deportistas. O sea, yo cuando corro, como consumidor, cuando compras ciertas prendas, pues las vas analizando, ves que tienen ciertas deficiencias. A partir de ahí, de hecho así surgió. Cuando yo como consumidor de prendas y como experto en materias y en procesos, yo detectava ciertas... Mancances, sí. no? Y es podia fer millor. Sí, seguro. O sea, lo que yo notaba eso, se podía hacer, o sea, estas prendas se pueden mejorar, se pueden hacer mejor y además se pueden hacer más baratas. ¿Vale? Perquè... Y además se puede hacer aquí. I a més, això, important, que es pot fer aquí i es pot vendre a un preu, el que diem, raonable. Sí, sí, razonable, ¿no? O sea, no somos una empresa low cost en absoluto, lo que sí hacemos es eso, es optimizar todos los procesos para que al final llegue, o sea, se cree una prenda de alto valor y que llegue al consumidor a un precio asequible para ellos. Perquè tu, Joaquín, no formaves part del món del tèxtil o sí, prèviament? Sí, yo llevo unos 35 años trabajando en el sector textil. Per tant, del sector del tèxtil i a sobre esportista. Sí. I aquí va ser... Ara ho veig clar, yo no? tengo pues, muchos conocimientos adquiridos desde... O sea, yo ahora tengo 56 años y empecé a trabajar en el sector textil con 18. Con lo cual, y he pasado por muchas facetas en el sector, o sea, desde vender, tejer, cortar, coser, no mucho, pero algo también, patronaje, todo. He pasado por todo, con lo cual en todos esos años he ido adquiriendo conocimientos. Ets un especialista, Sí, sens dubte. más o menos, I la sí. venta online com va? Quines dades manegueu vosaltres? Ahora la venta, o sea, nosotros ahora vendemos online un 45% aproximadamente de nuestra producción. Vendemos en la tienda online un 45%, aproximadamente un 25% aproximadamente en nuestra tienda aquí en Mataró, y luego tenemos algunas tiendas, también unas 25 tiendas que tenemos que distribuir nuestros productos. Déu-n'hi-do, però gairebé meitat, venda directa i venda online. Sí, sí. I com es fa això de vendre online? Com es distribueix, com es fa publicitat per aconseguir tenir unes bones ventes online? Para eso lo que hacemos es vamos a cursos, en la Feria del Corredor, en maratones, carreras de montaña, en fin, eventos de este tipo. Vamos allí con nuestra carpa, ¿vale? Tenemos una carpa rotulada, Sí. con las prendas, y allí pues enseñamos, explicamos, damos a probar, ¿vale? Los productos para que el usuario los pruebe. Los corredores allí lo tocan, lo prueban, lo palpan, Sí, sí, sí. y a partir de ahí el resto se ha conseguido boca a boca. Cuando pruebas una prenda de estas, notas una gran diferencia con respecto a las demás. Entonces eso... Fidelitza, ¿no? Sí. Y aparte, ellos mismos nos hacen la publicidad, se lo dicen al amigo, hostia, mira, me he comprado esta prenda, me va bien, la he comprado, es de aquí, en fin, ellos mismos ya nos venden. Y estamos creciendo así, boca a boca y poco más, porque en realidad no hemos hecho publicidad de ningún tipo. I es pot viure de la venda online? Sí. Hi ha prou ingressos com per dir, vinga, doncs ens animem a fer una empresa online que funcioni... Sí, seguro. Además, la venta online yo creo que es el futuro. O sea, nosotros ahora estamos vendiendo solamente en España, pero a partir del próximo año, yo supongo que en enero ya estaremos distribuyendo en toda Europa. Y tenemos gente interesada en comprarnos en América, o sea, en Estados Unidos, en Canadá, Sudamérica y por bastantes países de Europa. I fa por veure aquestes finestres cap a la resta del món? És a dir, és fàcil poder vendre tot el que faci falta a qualsevol punt del món o aquí es complica? Hombre, se complica un poco, pero realmente es factible. Nosotros estamos enviando pues, a Estados Unidos, hemos enviado prendas a Canadá, a Europa, hemos enviado a Chile, cosas muy puntuales, porque no estamos preparados, pero se puede hacer con cierta facilidad, no es muy complejo. I què s'ha de tenir per estar preparat per, mira, ven com faci falta? Una infraestructura, no? Imagino. Sí, una infraestructura y sobre todo muchas ganas de trabajar, porque realmente las cosas se complican bastante, pero o sea, se puede hacer.
Es algo que ahora nosotros, por ejemplo, estamos ahora preparándonos para salir a Europa. Entonces, lo que hemos hecho es, hemos alquilado un local nuevo, más grande, con una capacidad para almacenar 70.000 prendas. 70.000 peces de roba, Sí. Un magatzem. Sí, 70.000, porque para hacer frente a una potencial demanda tenemos que tener una estructura, o sea, una cantidad de prendas similares. Piensa que nosotros tenemos ahora 55 modelos y hay unos 6 modelos en algún proceso de creación. Algunos están en las fases iniciales y otros están a punto de salir al mercado. Y para poder atender a la demanda tenemos que tener un promedio de entre 500 y 1.500 unidades en stock permanente, que vamos reponiendo continuamente. Cada día. No, en el almacén. Però que hi siguin sempre. Sí, sí. O sea, van saliendo y vamos fabricando nuevas, vamos reponiendo continuamente. Déu-n'hi-do. Tenemos que tener un margen de unos 2 o 3 meses de maniobra para poder reponer el stock totalmente. Entonces, para salir, o sea, eso solamente aquí en España. Cuando salgamos a Europa, para eso tenemos que tener, es lo que te digo, unas 70.000 unidades. Clar, per això dèiem la infraestructura i tot això. Molt bé. Però empezamos con 1.000 prendas. Molt bé, i per acabar, Joaquín, el teu factor F, és a dir, aquell ingredient essencial perquè una empresa com la vostra tiri endavant, quin seria? Un adjectiu que s'hagi de tenir per un emprenedor que ens estigui veient i digui, mira, això em mola. Fuerza, es fuerza de voluntad. Los que somos corredores de fondo sabemos lo que es marcarnos un objetivo y perseguirlo hasta que lo consigues. No hay más. Es trabajar, luchar y nada más. Molt bé. Al final es eso. Doncs felicitats per al vostre èxit, per l'èxit de Joko. Moltíssimes gràcies per ser aquí i ens anireu explicant com us va, Joaquín León. Moltíssimes gràcies i bona nit. Buenas noches. Gracias. El Mobile World Capital Barcelona i l'organització d'operadores mòbil GSMA posen en marxa una nova iniciativa destinada a que els estudiants de secundària de Catalunya treballin a l'aula amb tecnologia mòbil. L'M-Schools, nom que rep aquesta nova proposta, compta amb la col·laboració de la Generalitat de Catalunya i tenen com a objectiu reduir les taxes d'abonament escolar, millorar el rendiment dels alumnes i preparar millor els estudiants per les necessitats que imposa el món digital d'avui. Dins de les 4 iniciatives que es troben a les M-Schools, una n'és l'App Education, una nova assignatura opcional d'informàtica basada en el disseny d'aplicacions. Així es pretén estimular l'actitud emprenedora dels estudiants. Per més informació sobre les M-Schools, visita www.mobileworldcapital.com. I ara és el torn del nostre reportatge radar, moment de sortir del plató i marxar de ruta fins a aquells indrets on sí que tenen factor F, per exemple, tallers, laboratoris o estudis d'art o de disseny. Avui parlarem del taller de la Núria Calçapé, un taller que és a Mataró, i la Núria és una joiera i també especialitzada en calcografies. Veiem el reportatge radar. Doncs faig joies artesanals. Treballo amb metalls, la plata, l'or i el coure. Normalment els intento barrejar i llavors afegeixo pedres semiprecioses, que les clavo. I la meva eina és aquesta, és a dir, tot el procés és artesanal i això d'aquí, que es diu estellera, és diguéssim el que m'acompanya sempre. Bit of a breeze, but it's the brightest April day. Southbound tracks. Jo vaig fer Belles Arts, llavors sempre m'ha interessat l'art en general i suposo que el fet que la joieria és portar peces a sobre feia que potser que em cridés més l'atenció. Això no influeix a la crisi, és a dir, el tipus de client que et ve a buscar perquè vol una joia original i artesana
Jo crec que abans de la crisi ja et venia a buscar, és a dir, no té res a veure. El que passa que els canals que jo ja busco ja són una miqueta de quilòmetre zero, del handmade, no? Que és ara la paraula que està molt de moda. It's dark. Don't want you to see my eyes. They're trembling and barely open tight. Si estem parlant de joies en pedres, fa una mica de gràcia, però gairebé que és la pedra la que t'inspira que no pas que tu estiguis inspirat. És a dir, moltes vegades la mateixa pedra ja t'està donant informació. Vull dir, t'imagines un cel, o t'imagines un mar, o t'imagines un desert, i llavors comences a esbossar a partir del que veus. To Chicago, leaves in the morning. Chandelier moon. A veure, és difícil, i més amb els temps que corren, no? Però bueno, crec que amb perseverància, amb moltes ganes, amb moure mil xarxes, per dir alguna cosa, i tenir molta paciència, crec que sí. 'Cause I do. Doncs tenim amb nosaltres la Núria Calsapeu, joiera artesanal. Bona nit, benvinguda, Núria. Bona nit. Que per cert haig de dir que duc les seves joies, una de les seves peces, les arracades i el penjoll que duc són de la Núria, aquesta artista mataronina, que abans presentava com a calcògrafa, també m'ha sortit una paraula així, però vaja, ets bàsicament joiera artesanal i també fas gravats, perquè... Gravat calcogràfic. Gravat calcogràfic, exacte, però bàsicament joiera, Núria, em deies? Sí, sí. Perfecte. Com s'aconsegueix reinventar un ofici amb 10.000 anys d'història? Com es fa això, Núria? Perquè tu has fet. Bueno, una miqueta. Vull dir, de fet es treballa, jo crec, com gairebé, a veure, no, perquè hi ha les tecnologies noves, però en general es treballa molt, almenys jo el procés el faig molt com fa la Tira d'Anys, Però sí que, clar, la part aquesta de modernització a nivell de xarxes socials, a nivell de fotografia i tot això sí que és, evidentment, és l'actualitat, és el que funciona ara. I com es ven un producte tan artesanal i amb aquest procés històric i que respecta tant el procés original, com es ven això online? A veure, de fet, online és una miqueta... La gent necessita veure el producte, és a dir, en algun moment l'ha de tocar. Llavors, sí que venc online, sí que he enviat peces i directament els he arribat a casa i cap problema, però en general la gent, o sigui, jo el que faig és treballar online, és a dir, e-mails, els envio els esbossos, els dibuixos i tot a distància, però el que sí que en general demanen és, al final, t'ho venen a buscar, és a dir, perquè ho volen tocar, ho volen veure, s'ho volen provar. No forma part de, vull dir, és com un vestit, no? Vull dir que també és difícil vendre-lo online. Clar, és aquell punt de això m'ho posaré i això està fet d'una manera, té un valor que prefereixo palpar-ho, sí senyora, com dèiem. El caràcter mediterrani del Maresme, de Mataró, el veiem a les teves joies? Suposo que sí. Clar, indirectament, vull dir, de fet, veus? És una pregunta que fa gràcia perquè no ho havia pensat mai. Home, sí, aviam, jo m'inspiro molt amb el que tinc més a prop. Vull dir, m'agrada molt, per exemple, anar a la muntanya, m'agrada molt passejar pel mar, llavors ho busco, encara que sigui indirectament, triant pedres, dibuixant potser unes branques d'un arbre que potser no sé ni com es diu, però vull dir que es troba aquí i no es troba a l'altra punta del món. Sí. Perfecte. I a banda ets professora, també ensenyes el teu ofici. Això es pot fer? És fàcil? Es pot aprendre a ser artista? Aviam, la gran majoria d'alumnes que jo tinc no busquen ser joiers professionals, és simplement busquen potser un hobby o busquen una estona per passar-s'ho bé. Clar, la joieria té un procés una miqueta de... No sé, els meus alumnes sempre diuen «Ai, és que em relaxo molt». I sí, és veritat, perquè has d'estar molt concentrat en una cosa molt petita i, bueno, vull dir, els ensenyo 4 tècniques perquè puguin realment
fer joies, fer-se les seves pròpies joies, però aviam, la carrera de joier és una mica llarga, vull dir, és tot un ofici. Vols dir que la gent no s'ho planteja així de bones a primeres? No. És un plantejament que ve més endavant, potser. És un plantejament que ve més endavant, sí. A part, clar, necessites una infraestructura bastant gran, vull dir, en el reportatge ja es veu, vull dir que tinc unes màquines grosses i la taula i les vull dir que tot és una inversió. Està clar. Doncs ens quedem sense temps. Era un petit apunt de Núria Calsapeu avui al Persones F. Moltíssimes gràcies. Una paraula d'inspiració pels nostres seguidors. El teu factor F, quin seria, Núria? Un ingredient bàsic. La il·lusió. La il·lusió. Doncs amb aquesta il·lusió de la Núria Calsapeu ens quedem avui. Seguim amb el Persones F. City of the Future és el títol de la quarta edició de l'Erasmus Intensive Program. Aquest girarà al voltant de les Smart Cities. Wim Bruyn i Petri Leintinen, professors de les universitats de Bèlgica i Finlàndia, han visitat el Tecnocampus amb intenció de participar a la seva organització. El Tecnocampus acollirà uns 35 alumnes i 10 professors. Durant una setmana estudiaran a distància, mentre que la segona realitzaran les classes al centre. Aquesta és la continuació de les anteriors edicions organitzades a Finlàndia, Bèlgica i Alemanya, realitzades amb gran èxit, on van participar un gran nombre d'alumnes i professors del Tecnocampus. I a cada Persones F dediquem aquest moment final a parlar de la proposta del dia. Una setmana sobre ecologia, una altra sobre innovació, noves tecnologies, i avui toca parlar de creativitat, i ho fem amb el director d'aquest programa del Persones F, l'Eloi Aymeric. Bona nit, Eloi. Bona nit, Georgina. Que ens vens a parlar de sales de teatre de petit format. Correcte. Una mica el que s'anomena el microteatre, el teatre petit. És una tendència que ha nascut, no ha nascut ara, és en realitat, com sempre que parlem de píndoles d'inspiració en creativitat, parlem de coses que sempre s'han fet o que ja existien fa molts anys i que sempre el que està passant és que s'estan revisitant i s'estan redescobrint i s'estan posant al dia i fins i tot de vegades posant de moda. Sí senyor, això està de moda ara, no? Això està de moda, està molt de moda, és una de les tendències que les pròpies companyies també estan començant a trobar, que és aquesta idea que es diu en català, no? Si vols estar ben servit, fes-te tu mateix al llit. Sí senyor. És a dir, I això va per aquí? Va per aquí. La idea una mica és, sobretot, intentar crear sales petites d'auditoris que acostumen a ser de 15, 25, 35, 50 persones màxim, habitualment en espais restaurats, locals abandonats, rehabilitats, soterranis, fins i tot a vegades cases particulars, com podria ser, per exemple, l'Àtic 22 de Barcelona o la Sala Flyhard, també, o un altre cas, per exemple, que és la Casa de la Portera de Madrid. I això està permetent que aparegui una microconstel·lació d'espais on podem anar a veure una mica aquell teatre que, degut a la crisi, no té accés a les grans sales de teatre. I això ja surt a compte pels actors, per la gent que s'encarrega de l'escenografia o del que sigui, de tot plegat? Pel que sembla sí, també és una manera de reinventar el model de dalt a baix. El fet de fer sales petites que tenen entrades de 30 persones o 40 persones és una cosa que és molt habitual a altres llocs d'Europa. Per exemple, a Anglaterra o a França aquest tipus de microteatre està molt més arrelat. I el que permet és que companyies amb projectes molt arriscats puguin oferir la seva proposta a l'audiència i de vegades aquestes propostes, si realment funcionen molt bé a través de la boca-orella, a través de webs de les pròpies sales aquestes de microteatre on la gent pot fer la reserva, poden fer el salt després a teatres més grans. Un exemple seria el cas de Smiley, per exemple, que és una obra en la qual, per exemple, hi participava un autor mataroní. Albert Triola. Correcte. Doncs aquesta obra va començar a la Sala Flyhard i ha fet el salt a girar per tot Catalunya, a sales de teatre més grans. Per tant, és un exemple, l'Smiley, de com des del micro podem esdevenir macro, perquè han sapigut fer aquesta lectura d'atrevir-se a pensar que allò petit pot ser tan important com allò molt gran. I que si vols fer una cosa, com deies tu, doncs la fas sigui com sigui, no? Correcte. Tu ets consumidor d'aquesta mena de teatre, quin és el... Soc consumidor, sí, sí. Oi que sí? Sí, m'agrada molt, Fantàstic. És molt inspirador. Jo recomanaria a tothom, perquè primer que les obres, les entrades són molt barates. Estem parlant d'entrades de 5 euros, de 10 euros, de 15 euros.
Però és que, a més, hi ha un element addicional, que és que tens la percepció de tornar a l'essència, en aquest cas del teatre, que és que t'assentes en un lloc amb 15 o 20 persones, tens, com ara tu i jo, una interacció amb els actors espectacular, i a més, en general, són companyies que estan començant, que estan picant molta pedra i tenen aquella lluentor en els ulls, aquella emoció. Exacte, i suposo que s'estableix una complicitat molt especial. Correcte. Molt bé, doncs, Eloi, també ens quedem sense temps avui al Persones EFA amb tu. Doncs res, moltíssimes gràcies per ser aquí. Moltes gràcies. Ens veiem d'aquí unes setmanetes. Fins aviat. Que vagi molt bé aquesta setmana. I res, nosaltres, doncs això, ens veiem d'aquí una setmana, dimarts vinent. Busqueu-nos per les xarxes socials, ens trobareu simplement per Persones EFA i sobretot teniu sempre en compte el factor EFA que us acompanyi en tots els àmbits de la vostra vida. Fins aviat.